Hi ha preocupació al Berguedà i al Ripollès per la possibilitat que una empresa vulgui fer un gran vedat de caça elitista. De moment, l'empresa Naturalis Science Food ha comprat 1.800 hectàrees de terreny des de l'any 2020, amb unes 14 masies a dins, la majoria derruïdes. Els terrenys formen part de tres àrees privades de caça, dues de les quals són gestionades per aquesta empresa i l'altra per la Societat de Caçadors de Sant Jaume de Frontanyà. Veïns de les Lloses han creat una plataforma que porta per nom No al Vedat Elitista, perquè temen que l'empresa vulgui fer un vedat de caça per a persones d'alt poder adquisitiu. Creuen que la intenció de Naturalis és fer-hi un gran vedat exclusiu per caçar majoritàriament cérvols. En aquest moment nosaltres estem mapejant el territori i diem, escolta, aquí hi havien hagut com 300 cases, hi havien viscut més de 1.700 persones i ara ni viuen 200. Per tant, el que cal, per un tema d'equilibri territorial, per un tema de sostenibilitat dels boscos, és que hi visqui gent, hi visquin pagesos. Llavors, la pagesia avui està fumuda i el fet de prioritzar certs territoris com àrees de caça més que com a temes de producció agroramadera ens preocupa. Tot i això, ni els ajuntaments ni tampoc el Departament d'Acció Climàtica han rebut de moment cap petició per a fer-hi cap projecte. Pere López, integrant de la plataforma, denuncia que l'empresa ha fet fora veïns que feia molts anys que vivien a les masies i també a alguns ramaders que pasturaven a la zona. Em sembla que només un 17% és gent que estem visquent. La resta és o segona residència o runes o deshabitades. O sigui, més del 50% dels masos de per aquí estan ja al terra o estan deshabitades. I aquesta gent acaparant terres, que és el que estan fent, acaparant terres, fan la vida impossible a la gent que ja vivia, la gent que vol viure i la gent que vol venir aquí amb projectes agroramaders, que és el que estem potenciant nosaltres. Nosaltres volem viure a la terra i de la terra. Haver de marxar de la finca va ser com abandonar tota una sèrie de històries personals importants. Jo ja sé que tard o d'hora hi havia de marxar, però esperava tenir més temps per continuar visquent en aquella casa. La plataforma denuncia que la compra de tantes finques per part d'una mateixa empresa pot agreujar el despoblament. Si hi ha les lloberes de dalt amb algú, per què les lloberes de baix? No hi pot haver-hi algú. És una finca que també té moltes possibilitats, no? Llavors, dubto que aquests propietaris i d'altres vulguin tirar endavant doncs això, que hi visqui gent en el territori. I hi ha molta gent que està buscant llocs per viure i que estaria encantat de disposar d'un espai com aquest per poder muntar el seu projecte de vida i tirar endavant ramaderia extensiva i altres qüestions relacionades amb la vida a pagès. Naturalis Science Food és una societat amb seu a Catalunya, integrada per dos inversors, el català Marc Riera i l'alemany Rainer Bordmann. L'empresa, a banda de la producció d'aliments per animals, també es dedica a la inversió immobiliària. Fonts de l'empresa expliquen que a l'interior de les finques hi havia diverses edificacions, però que només dues són habitables i que la resta estan en runes. Asseguren que van invertir en comprar espais naturals de Catalunya per fer una adequada gestió forestal. I neguen que vulguin crear cap vedat de caça amb motivacions econòmiques. A diferència de les Lloses, l'Ajuntament de Sant Jaume de Frontanyà es mostra més tranquil i creu que l'empresa no vol fer cap activitat relacionada amb la caça elitista. Totes aquestes accions han d'estar notificades a Medi Ambient i, per tant, o sigui, aquí, per molts diners que tinguis, no et pots saltar les lleis així com així. O sigui, tot vedat per unes normes i unes lleis. I aquí jo el que sí que us puc dir que és des de l'Ajuntament no ens han demanat absolutament cap permís per fer cap activitat que no sigui la que els caçadors han estat fent fins ara. Precisament, Nil Anselmo, fill de l'alcalde de Sant Jaume de Frontanyà, és qui va rebre unes perdigonades per part del veí que havia ocupat la casa del costat, després que l'haguessin fet fora de la masia on vivia des de feia anys. Aleshores, ja es va dir que els fets podrien tenir a veure amb el tema del vedat. L'autor dels trets encara es troba en presó preventiva.